persones que parlen de parla catalana, jo penso. Per tant, la seva obra també... La seva obra, la mia és... La seva obra és en català. Però els llibres, com sempre, en Itàlia, també la tradició en Itàlia. Però que és, que és una manera, també, de difondre la nostra llengua. La cosa, molt persones, també professora de Florence, de Padua o de Venècia, llegiven, de quanti fa, llegiven només l'italià, ara llegiven primer el català i després llegiven l'italià. Dunque, è una maniera di incontrare la mera lingua. A mi m'agrada una situazione che fa, no, qui, anche in regalare